Toc de queda a partir de les 10 de la nit. Només es podrà estar al carrer entre les 10 del vespre i les 6 del matí en cas de necessitat, per tornar de la feina, anar a la farmàcia o per urgències justificades. Aquest matí s'ha fet una conferència de presidents autonòmics per posar en marxa un nou estat d'alarma. A Catalunya això permetrà aplicar aquest toc de queda nocturn. Els espectacles culturals hauran d'acabar a les 10 de la nit i els comerços hauran de tancar a les 9. Les multes per incomplir aquest toc de queda aniran des dels 600 euros fins als 3.000. En la primera nit de toc de queda a Catalunya, els Mossos han identificat a un centenar de persones. A partir d'avui ja es començarà a sancionar.